Tortosa tornarà a principis del segle XVIII al 1708 per reviure el setge de Tortosa, les batalles que van marcar el desenllaç de la Guerra de Successió i que per cinquè any tindran les avançades de Sant Joan i el riu Ebre com a escenari principal. Del 20 al 22 de març es reviuran les batalles fluvials al riu i els setges a les muralles o fins i tot veure la vida al campament militar. Un centenar de membres de recreació històrica de diversos grups de recreació permetran als visitants mostrar aquest episodi militar. Una recreació que, més enllà de mostrar la història de la ciutat, esdevé un atractiu turístic. Aquest esdeveniment ens permet recordar la nostra història, però també ens permet tenir un atractiu turístic més, que fa que puguem portar gent de fora de la nostra ciutat, que puguem veure també el nostre patrimoni i a la vegada puguem gaudir del que són els Miquelets de Catalunya. Però com a novetats més importants, que aquest any continuem en la dinàmica de creixement en nombre de recreadors, també engalanarem els carrers de la ciutat amb banderoles dels dos bàndols i dels diferents regiments que configuren els exèrcits borbònics i austracistes. Tortosa compta amb prop de 7 quilòmetres de muralles i el setge de Tortosa esdevé clau per conèixer el major conjunt emmurallat que es conserva. Que és la que en té més a nivell espanyol, tot un luxe que val la pena aprofitar i viure en dies com estos i en gent com la companyia dels Miquelets de Catalunya, que enguany crec que serà el rècord màxim de recreadors històrics, que vindrà un centenar aproximadament. Els Miquelets de Catalunya participen al setge de Tortosa i remarquen el creixement que ha tingut la recreació al llarg d'aquestes edicions, convertint-se en un referent de país. La intenció és que ens convertim en un referent, no solament com a recreació, sinó com a ciutat. Tortosa té un potencial en fortificacions molt important, històricament molt important. El propi setge de 1708 és un dels setges més sagnants, més importants dins del conflicte de la Guerra de Successió a Catalunya. El cap de setmana també es duran a terme activitats paral·leles com un taller de moda militar de l'època, conferències i recorreguts pels escenaris bèl·lics històrics de la ciutat.